Barberà del Vallès, com la resta de municipis veïns, estem afectats per les noves mesures per evitar la propagació de la Covid que han pres avui 12 d'octubre les autoritats sanitàries de la Generalitat. De fet, són les mateixes mesures que ja s'aplicaven a la ciutat de Barcelona i d'altres pobles, viles i ciutats catalanes. És a dir, reducció de la capacitat al 50% als bars i restaurants dins i fora. També en equipaments esportius i gimnasos i amb la celebració de cerimònies religioses o civils com poden ser els casaments. A les botigues, la cabuda màxima estarà limitada a 2,5 metres quadrats per persona. A teatres i cinemes, la reducció de l'aforament queda establerta al 70%. I el més important, la recomanació de la reducció de la mobilitat personal. Us demano que durant aquests dies reduïm al màxim l'activitat social, limitem els contactes i ens quedem a casa tant com puguem. Les dades no són bones a nivell de comarca, amb una incidència acumulada de casos alta i amb tendència a l'alça sostinguda els darrers dies. I s'esperen molt complicades les properes 2 setmanes, per un elevat risc de contagi perquè s'ha incrementat la pressió assistencial als hospitals. Encara que a la nostra ciutat la incidència sigui inferior a la mitjana comarcal, però tenint en compte la mobilitat i el continu urbà, es prenen com a mesura preventiva i de contenció. Faig una crida a la ciutadania i a les empreses a no abaixar la guàrdia per evitar una situació crítica.